Avui tenim entre nosaltres el Carles Palacio. El Carles és una persona molt implicada socialment i és fotoperiodista. Desgraciadament, suposo que tots aquestes setmanes el coneixeu perquè ha sortit en premsa. Col·labora amb el diari La Directa. Per cert, el Carles us ha portat un suplement especial amb motiu del judici contra el referèndum que ha editat fa uns dies. Han fet 80.000 exemplars. N'han repartit uns quants, si us en faltés, a la Sageta de Foc, al carrer La Nou, en podeu trobar. Fa un parell de setmanes el Carles, com us deia, va ser detingut per la policia. El van fer entrar en un cotxe i el van portar a comissaria. El volien involucrar amb el tall de la línia de l'AVE de Girona. Aquell dia el Carles estava cobrint un reportatge a La Directa i portava una acreditació de premsa. Ja veieu que aquest país, el que estem sotmesos, fan el que volen. Al cap d'uns dies va sortir, bueno, es va veure que en paral·lel hi havia un assumpte brut a Espanya i segurament va ser una manera de despistar. Tenim penjades aquí darrere unes quantes fotografies, després us podeu apropar, que ens ha cedit el Carles perquè veieu el seu treball. Bé, deixem que sigui ell qui ens expliqui algunes coses i anècdotes sobre el món del fotoperiodisme. Benvingut, Carles. Moltes gràcies a totes i a tots per haver vingut avui. I com va explicar l'Àlvar, sí, sóc un de les 21 persones detingudes el passat 16 de gener. Se'm sent millor ara així? Sí. Sóc una de les 21 persones detingudes el passat 16 de gener, de gener, a Girona, en la ratxa policial que va haver-hi contra els talls del TAB el passat 1 d'octubre també del 2018. En realitat som 19 persones detingudes, més dos investigades, una d'elles per despenjar la bandera espanyola de la subdelegació del govern a Girona. Aquestes dues últimes també estan investigades per comissaria de Mossos. I a mi em van detenir, com bé podeu saber, o com ha dit l'Àlvar, quan estava treballant com a fotoperiodista. En aquell mateix dia estava cobrint les detencions de la resta de companyes i companys i simplement em van detenir i em van imputar els càrrecs, com a tota la resta, de desordres públics. Ara estem a l'espera de judici i veurem què toca. A nivell de lectura, és una lectura d'uns casos repressius totals, detencions a dit, i una intentona de treure pit i de voler dir nosaltres detenim a qui ens surt i a qui volem. Ja s'ha vist aquests dies i mesos que detenen a qui volen, a qui no volen, i fan i desfan a les seves anxes, passant-se la justícia per on... Pau Forro, sí, diguem-ho així. L'altre dia em va sorprendre, així com a nivell de detall, vaig estar, em van convidar a una taula rodona amb la Roser Villalonga, a Jordi Borràs i el Josep Maria Gol, a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, i per una exposició que ha fet un company, l'Isidre García Puntí, sobre repressió i llibertat d'expressió arreu del territori, sobretot català. I val a dir que sorprèn perquè no sóc l'únic periodista, fotoperiodista, reprimit o amb càrrecs per exercir la seva feina. Hi ha més de 4 periodistes, entre elles el Jordi Borràs, la Roser Villalonga, el Jesús Rodríguez de La Directa també, i uns quants companys més que han estat... tenen causes obertes, no només per la policia espanyola, no és únicament qui té el monopoli de la repressió i de la violència, sinó també per part de cossos com Mossos d'Esquadra, que també els imputen aquests delictes, i en alguns casos, com és el cas de l'Isidre, una pena de 4 anys de presó i sembla que són 70.000 euros de multa. Està demostrat que la dissidència en aquest país no està ben vista. Qui pensa diferent, qui surt dels marges, no està gens ben vist. I s'ha de perseguir, i s'ha de fer callar. Sigui un polític, sigui un ciutadà de peu, sigui un professor,
un pallasso o un periodista. Sigui qui sigui, se l'ha de fer callar i s'ha de fer una condemna exemplar. Com, desgraciadament, molts pensem que passaran aquests dies, aquestes condemnes exemplars, perquè ningú aixequi la veu durant molt de temps. O això és el que volen. A nivell de resum, és seguir al carrer, seguir fent el que hem fet fins ara i intentar que no tenir por. I almenys això ho volem fer-ho tots. Jo crec, jo el primer, de no voler tenir por i seguir fent la meva feina, perquè, collons, és la meva feina i la seguiré fent. Per més sentències i per més coses que tinguin, és un temps de seguir. I poca cosa més a dir. Moltes gràcies a totes i a tots per haver vingut una altra vegada i per estar aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Carles.